I a Menorca continua la investigació pel presumpte aparici d'ahir de matí a Ciutadella. La policia científica ha tornat al xalet de Ca les Piques, on va passar tot. Els acompanyava el presumpte autor dels fets, que passarà a disposició judicial les properes hores. L'home hauria matat a ganivetades sa mare i ferit son pare després d'una discussió. Divendres passat ja havia hagut de rebre assistència mèdica. Una ambulància del 061 i una patrulla de la policia local el van traslladar al centre de salut Canal Salat d'acord amb el protocol d'avisos per possibles brots de malalties mentals, tot i que el jove va entrar al vehicle sanitari voluntàriament.